volem compartir una notícia que ens encanta. Diumenge 9 de juny, a les 12 del migdia, estarem al mateix escenari del Palau de la Música per fer accessible en llengua de signes els versos del poema ecològic Poema del Bosc, d'Alexandre de Riquer. Amb la veu, i quina veu, de l'actor Lluís Soler. La intèrpret serà la també actriu Anna Griera Parra i la poeta Laia Llobera és qui ha fet la tria dels versos i els introduirà. Serà un esdeveniment d'aquests que tant ens agrada. El públic estarà a l'escenari, sí, compartint aquest espai tan màgic amb les muses que el decoren i els protagonistes d'aquesta acció, organitzada per l'Hivernacle del Palau de la Música Catalana. Si ets una persona sorda i vols venir, envia un e-mail a socencantades@gmail.com per aconseguir la teva entrada amb descompte.